Per primera vegada en el marc del Caixa Penedès Bijàs, diumenge es va convocar una concentració de cotxes clàssics. Al llarg de la Rambla de Sant Francesc es podien admirar una trentena de vehicles clàssics i youngtimers, cotxes amb un mínim de 25 anys. Famílies i aficionats a l'automòbil miraven, per dins i per fora, aquesta exposició de clàssics. Aquest acte complementari pretenia atraure el públic familiar, com explica Jordi Martínez de l'Acadèmia Tastavins. Doncs és un perfil de gent d'edat compresa entre els 30 i els 60 anys. Són gent que els agrada fer activitats de dia i que, evidentment, els agrada provar, tastar i disfrutar del vi. Els tastavins donen per vàlida aquesta prova pilot. Martínez diu que la resposta ha estat fantàstica, tant per part dels visitants com dels participants a la trobada, que van fer diverses activitats a Vilafranca. Hi ha hagut una acollida molt bona, han vingut més cotxes dels previstos, la gent està disfrutant molt, tant l'esmorzar com la cata, ens han aportat moltes idees per fer noves activitats l'any que ve i ens animen, com en tot el que fem al Bijàs, doncs seguim aquesta línia. Al migdia, després d'estar exposats tot el matí, aquests clàssics van recórrer el primer circuit de carreres de l'estat espanyol, que transcorre per Vilafranca, la Múnia i la Ràpita. En aquest circuit penedesenc es va disputar el Gran Premi d'Espanya d'automobilisme.